Escola Guimbarda és una entitat sense ànim de lucre que atén a persones amb pluridiscapacitat des de fa més de 35 anys. Prestem dos serveis, l'Escola d'Educació Especial, on atenem a nens i nenes d'edats entre 3 i 18 anys, i el Centre d'Atenció Diurna Especialitzada, on s'incorporen aquests mateixos alumnes un cop acabada la seva etapa escolar. La intervenció educativa es basa en donar una atenció individualitzada per tal de, partint de les seves capacitats, doncs, potenciar i desenvolupar les seves habilitats, donant màxima importància a la comunicació i a la rehabilitació fisioterapèutica. En aquest sentit, un cop per setmana fem l'activitat d'hipoteràpia, que bueno, a través dels moviments que els proporciona el cavall doncs, adquireixen unes sensacions que ells no tenen normalment, a banda dels beneficis motrius que això els pot aportar. La majoria d'aquestes persones no tenen llenguatge oral i per això és molt important trobar-los un sistema de comunicació alternatiu per poder-se comunicar amb les persones del seu voltant. Posa'm en terra. El que nosaltres pretenem és que totes les persones amb greus afectacions neurològiques puguin tenir el màxim de qualitat de vida possible. El centre de dia es va crear amb la finalitat de donar una sortida als nens i les nenes que acabaven etapa escolar i que només tenien l'opció d'ingressar en una residència o quedar-se a casa amb els seus familiars. L'horari del centre de dia és de 9 del matí a 8 del vespre i s'ofereix doncs, la higiene diària i un berenar sopar. Vine a conèixer-nos i junts podrem donar més visibilitat al col·lectiu de les persones amb pluridiscapacitat.